El Greco està unit a la ciutat de Toledo i, en particular, a la parròquia de Santo Tomé, a través d'una de les seves obres mestres, l'enterrament del senyor d'Orgaz. L'obra dona una visió aristocratitzant de la doctrina catòlica sobre la vida i la mort i està estructurada en dues parts, la terrenal i la celestial. La part inferior central és ocupada pel cos mort del noble, que és dipositat al sepulcre per Sant Agustí i Sant Esteve. Aquests sants sostenen el comte revestit amb armadura de guarniments daurats. A la dalmàtica de Sant Esteve hi veiem la seva lapidació i a la capa pluvial de Sant Agustí les imatges de Sant Pau i Sant Jaume, autors de les epístoles que Sant Agustí havia estudiat. El capellà que encarregà l'obra presideix les exèquies llegint el llibre amb els rituals i portant brodada a la capa una calavera, la imatge de Sant Tomé i un escut. Un frare franciscà i un altre d'Agustí equilibren compositivament la figura d'aquest sacerdot. El centre està recorregut per una fila de cavallers, els caps dels quals separen l'escena terrenal de la celestial. Estan tractats com si fossin retrats individuals. Hi ha alguns dels espanyols més il·lustres del moment, fet que va servir per apropar el quadre als feligresos de Sant Tomé. Hi podem reconèixer Diego de Covarrubias, Antonio Covarrubias, el mateix Greco, que ens mira com invitant-nos a participar de la cerimònia, i el seu fill, Jorge Manuel, que assenyala amb el dit el personatge central. El lligam d'unió entre la terra i el cel ve donat per tres elements: les flames, la creu i l'ànima del difunt. El crucifix enllaça els esdeveniments terrenals amb els celestials, alhora que recorda la resurrecció de Crist, que fa possible la salvació del comte. Les flames ens porten el record dels dons de l'Esperit Sant, enllaçant així el cel amb la terra. I un àngel de cabells daurats puja al cel, amb unes ales de gran realisme, portant l'ànima del comte que adopta la figura fantasmal d'un nen. A la zona celestial destaca la figura de Crist, amb vestidura blanca, entronitzat com a jutge, que assenyala Sant Pere, qui amb les seves claus ha d'obrir les portes del cel a l'ànima del difunt. La Mare de Déu, que, embolcallada amb un mantell blau i una túnica de tons vermellosos, atrau la mirada dels sants, fa d'intercessora davant el fill. A la dreta, un grup de sants entre els quals destaca Joan Baptista, que assenyala amb la mà esquerra el que s'està esdevenint. La seva carn translúcida té la mateixa textura que els núvols. Prop d'ell, Sant Pau i Sant Jaume, i en segon terme, Sant Tomàs. Entre els altres personatges apareixen el rei Felip II i el cardenal Tavera. També hi són presents personatges de l'Antic Testament. Enmig dels núvols trobem Moisès amb la vara i les taules de la llei, David amb l'arpa i Noé amb l'arca. Simètricament oposats, apareixen dos personatges arrelats en la devoció popular cristiana, com Maria Magdalena i Sant Sebastià. Aquesta pintura del Greco reuneix les característiques bàsiques del manierisme. Les figures es deformen i es retorcen per a fer-se més expressives. El punt de convergència o simetria ja no és al centre del quadre, sinó a una banda i capdalt, cosa que destrueix la base de tot il·lusionisme escenogràfic. L'espai del quadre ja no és una prolongació de l'espai de l'espectador. Les figures tenen proporcions impossibles. Els cossos s'estiren com si fossin de matèria elàstica. Les figures s'agrupen en àrees i nivells parcials del quadre. Els colors són de gamma freda, fosforescents i lívids sota estranyes llums artificials.